La foto fixa dels aparelladors al primer trimestre de 2025 parla d'un empat tècnic a Mallorca entre la construcció d'habitatges unifamiliars i plurifamiliars, però aquests darrers, els plurifamiliars, diuen els arquitectes tècnics, no basten per atacar el problema de l'habitatge. Diuen que la proporció ideal seria construir 4 plurifamiliars per cada xalet o adossat. En aquesta línia, els aparelladors donen suport sense fissures a les mesures urbanístiques del govern proens, com ara obrir la porta dels municipis per créixer en les anomenades àrees de transició. Y casi toda la vivienda que se está poniendo en el mercado a nivel de las áreas de transición va destinada tanto a insulares como a precio limitado o a VPO, que yo creo que es lo que realmente necesita la población. Les àrees de transició preocupen a nuclis com el de Son Sardina, que tem perdre la seva identitat urbana, una opinió que comparteixen els arquitectes. En aquest punt, el divorci entre els dos col·legis professionals, el d'arquitectes i el d'arquitectes tècnics, és total. Yo les diría a los arquitectos que pongan los pies en el suelo y piensen en nuestra juventud. Es decir, evidentemente, a lo mejor hay que ocupar un poco más de terreno, pero nuestra juventud tiene que vivir. En aquesta primera meitat de l'any han crescut i molt les reformes, un 30%, una xifra que podria tenir trampa perquè han coincidit en les ajudes Next Generation, que ja s'han exhaurit.